Doncs vinga, doncs estem doncs aquí als estudis de la televisió de Piera en una entrevista avui molt interessant, una entrevista amb una associació amiga, una associació que s'ho està treballant ara fa, des de fa molt, molt, molt poc, doncs amb molta, moltes ganes i molta il·lusió. I està molt ben acompanyada aquestes dones, noies, que avui doncs veureu d'aquí un moment en pantalla. Ens acompanya doncs la Neus, la Mari Carme, la Irene i la regidora, la Carme González, l'Associació de Dones. Ah, que tindria que haver un aplaudiment. Associació de Dones, gràcies per venir, gràcies Carme també per venir. A tu per convidar-me a mi. Sí, i a nosaltres també. I a totes aquestes noies, perquè són noies, sí, la veritat, sí, sí. Amb una empenta, la veritat, que fantàstica. Associació de Dones, des de quan? Parlem una mica de l'associació. Des de quan, Irene? Des de quan, Carme? Des del 94. 94. Com va ser això que comencem a fer aquesta associació? Com va començar des del grup de ioga, que la professora era molt activista, venia d'Hospitalet, va voler que la gent de Piera va començar a dir un dia és que allí, des del ioga, també es va fer l'associació de dones. Aquí a Piera l'hem de fer, perquè hi ha moltes dones que estan soles, perquè no saben què fer, perquè no saben on anar, i vam dir, ens vam posar manos a l'obra. Es van presentar dues candidatures, la Neus, i ara no me'n recordo de l'altra, que el seu marit era socialista, que va morir, com es diu? Que la Raquel bueno, està... De fet, era un grup de 10, no? La Raquel... La cosina de... Sí, sí, la mare. Es van presentar, però bueno, va sortir la Neus. I va estar la Neus Soler durant anys. Vam participar amb la Conca d'Òdena. Vam fer moltes coses, però érem un grup sempre entre 20 i 40. Perquè... No paràveu de fer activitats, no paràveu de fer coses. Sí, no, s'havien portat gent important. Un dia va venir una antropòloga que havia escrit un llibre de dones pageses, de la pagesia de Lleida, bueno, entre altres, però ens va venir a parlar d'això, de la dona amb el món rural. Es veu que a Lleida la peta, no? Perquè es deia Amparo Guilló, o es diu, ara he perdut el contacte amb ella. Es va portar també Anna Maria a la Justícia a fer una xerrada sobre dietètica i nutrició, i grups de música, i ara mateix no he fet la llista, perquè tampoc cal fer una llista de tot el que vam fer, però es van fer coses. El que passa és que com que eren poques, no havia, aquest moviment, la gent no s'assabentava tant, tot i que sempre hem intentat dir-ho, no? Però claro, ha funcionat el boca a boca i els carteles al carrer, al carrer, sí, però sí. Ara amb això de les xarxes tot això, vola. Això vola, això tot vola. Vola. I ara doncs amb més ganes que mai, perquè des del 2020-2000 doncs, sí, esteu amb una marxa increïble, Mari Carme, Neus... Bueno, perquè vam trobar aquí dues dones molt qualificades, molt bé. Bueno, això ho corroboro jo, perquè sí, des de luego són super endreçades, polides, ho porten tot al dedillo, vull dir que realment, si l'associació de dones està funcionant, ja us explicaran elles, perquè jo estic supercontenta, perquè també he de dir que m'ho han posat molt, molt fàcil, amb les ganes que tenen, i és que no paren realment, és que ja m'agradaria que molt jovent, que també toco tema de jovent, tinguessin l'empenta i l'energia que tenen elles. Doncs això, que jo corroboro aquesta rectitud, endreça, estar per la feina i bueno, voler realment que la dona sigui a Piera visible i fer coses, que s'estan fent moltes coses. Hi ha un grup de WhatsApp que al final es va tenir que com bloquejar, perquè cada vegada més gent, la gent pues, va dir, fins aquí hem arribat, no? Vull dir que aquest grup de WhatsApp, més de 100 persones, no? 160 n'hi ha. 160. Perquè algunes de les sòcies pues, o s'han donat de baixa o s'han mort, perquè també era gent gran,
I llavors, clar, aquestes no estan, però n'hi ha 160 al grup. I clar, s'ha de bloquejar perquè si no... A la que l'obres una mica ja... És desmadre. És desmadre, sí. A 2160 s'ho esperava aquest repunt de 160 persones? Ah. No. Va ser l'any 2022, arrel de la Fira de la Dona. També ens va presentar a la Fira del Sant Crist, que em sembla que mai havíem tingut una carpa, i això ens va donar a conèixer molta gent, i ha sigut el que ens ha donat l'empenta amb el recolzament total de la Carme. Bueno, jo sóc també una dona de Piera, vull dir que jo sóc sòcia, vull dir que no tinc el càrrec ara de regidora, però que sóc una més, ella ho saben, vull dir que amb el que els hi pugui ajudar, no és que les ajudi amb elles, que ajudem a les dones, que és per el que estem i per el que hem de lluitar. No es tracta del que passa, que clar, bueno, en aquest cas, doncs mira, jo estic en una posició ara puc poder fer una mica més que... Bueno, estic a les dues bandes, perquè m'agrada estar a les dues bandes, realment. Però és el que et dic, motiva molt tenir persones de les seves característiques, no? que són lluitadores, que contínuament estan donant-li voltes a veure què podem fer, perquè per molt que tu poguessin posar recursos des de l'Ajuntament, si elles no ho treballessin, és que no. És molt complicat. Jo els estic agraïdes a elles i jo crec que totes les dones de Piera haurien d'estar agraïdes a aquesta associació, perquè realment no ens donem compte de la gran tasca que es fa. Val? El tema de la dona és un tema molt, molt complicat, hi ha moltes visions diferents, però jo penso que amb això estem totes d'acord, que el que hem de fer és treballar juntes, unides, per una mateixa causa, tot i que cadascuna després tinguem els nostres pensaments i les nostres coses, però en aquest punt ens hi hem de trobar i... Anar en una direcció. Sí, si tots anem en la mateixa direcció, doncs l'associació anirà com va, que és de mar de bé. Sí, el que passa que, clar, la intenció que tenim a l'associació és donar visibilitat a les dones, però més que res el que volem és la igualtat. És a dir, igualtat entre homes i dones. I fins i tot nosaltres dintre de l'associació tenim homes que són membres de l'associació. Ell és membre de l'associació. No, i fins i tot en tenim a la Junta. Vull dir que perquè creiem que si nosaltres demanem igualtat el que no hem de fer és discriminar, justament. No? I per tant, una de les coses és aquestes. I la intenció que fem, les nostres activitats, doncs és d'alguna manera per donar fons de cultura, donar moviment, integrar-les, és a dir, de la procedència d'on vinguin, d'on siguin, seran benvingudes i benvinguts. Aquesta és la bona direcció que es porta a l'associació, que tots som iguals. Sí. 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 És així, sí, hi ha molta gent que no ho entén. Si és una associació de dona, què fan els homes? Pues jo penso que si l'home comparteix i respecta el que les dones estem lluitant, no volem ser ni més ni menys. Jo penso que és una bona direcció i això es nota, s'aprecia. Quan te pregunta una parella, i el meu home pot venir a l'excursió, oi tant, i pot ser soci si vol. Ah, doncs vale, i es fan socis perquè val la pena. Perquè la gent no li costa molt agafar i treure unes entrades per anar a la Casa Batlló o anar a veure lo de Dalí que vam anar. Per si sola la gent li costa, no s'engresca. I d'aquesta manera pues, coneixeran moltes coses de Barcelona i Catalunya que no coneixien. És l'èxit de la direcció que es porta. Que potser tots els esforços hauríem de dedicar a la lluita contra no sé què, contra la violència i la discriminació, això sí. Però jo penso que totes dues coses es poden fer a la mateixa... Jo només he de dir que la dada que han donat elles, o sigui, penso que, no sé, no diré l'única, no? Però potser sí que de les poques, que tenen 160 socis, sòcies. Vull dir, això jo crec que ja és una carta de presentació doncs molt important, la veritat. I realment que el fet d'aquestes sortides que parlen, no? Perquè a part de tot això,
treballen molt doncs, fer xerrades en perspectiva de gènere, tallers també de, per exemple, llenguatge no sexista, tot això s'està treballant paral·lelament, però el que és molt important és aquesta unió, aquestes reunions que fan mensualment, són mensualment, que s'exposen temes, que es debateixen, que cadascú diu la seva i que d'aquí doncs, surten moltes idees i propostes el camí que han de seguir. Jo l'altre dia vaig tenir una reunió amb elles i, madre mia, jo quan se senten allà i me saquen l'Excel, digo, madre mia, tot super allò ja quadrat, vull dir, tot l'any. Clar, és que, mare meva, això és una organització increïble, vull dir, no improvis... A veure, sí, sempre que ja pots improvisar alguna cosa, però és que ho tenen tot super ja endreçat i això també et dona que l'associació doncs, tingui ja un sentit i, una finalitat. I jo crec que la gent també això, de fet, ho està notant i s'hi està abocant, perquè 160, és que és molt gros, és 160 persones amb un WhatsApp. 170, o 170, doncs pues mira, perdona. No, perquè ha... totes no tenen WhatsApp. Bueno, doncs pues mira, veus? O no en volen. 170, sí. Pues venga, animeu-vos a veure si llegamos a 200. Això, sí. Sí. El que fem és que fem molta difusió, la veritat, que tot i que som dones i que la majoria tenim una edat, vull dir, perquè val a dir que som... Unes més que altres. Sí, unes més que altres. Però l'edat no es porta en la part física, sinó en la part espiritual. Som bastant modernes, I el que sí que fem és que ens hem abocat a les noves tecnologies i actualment totes les activitats que fem les difonem a través d'Instagram, a través de Facebook, i ara recentment també hem creat una pàgina web, perquè tothom tingui informació. En aquest sentit estem força actives, perquè és la manera de que ens coneguin. Si no et fiques en el món en el que hi ha actualment, perds el ritme i t'has de posar... Ens hem de modernitzar perquè si no, sí que potser ho sabria una part del poble, però arriba més a més gent, podem arribar a més gent. Feu unes reunions un cop al mes, no? Sí. Com van aquestes reunions? I on es reuniu? Com van? Pues ens reunim a dalt del casal fins que tinguem un espai propi. Eso va por mí. No. En eso estamos. Carmen, perdona, no va por tú. Va por el excelentísimo ayuntamiento. Sí, señora, pero en este caso lo represento yo. Yo tengo que trabajar y en eso estic intentant. Es muy lamentable que estemos constituidas desde el 1994 y que no tengamos un local. Que hemos perdido documentación porque nos han llevado de aquí para allí, de allí para acá. Lo que una amiga también comentaba, no? El fet de l'espai d'entitats que en el seu moment es tanqués doncs va ser un error greu, perquè estem patint ja no tan sols elles sinó més entitats doncs, problemes d'espais i tot això s'ha de revertir. Primer l'espai de dalt, que teníem un despatxet, com mínim teníem un despatx i teníem tots els papers allà, però com que es va fer lo de la gent gran, el centre de dia, tot fora, a l'espai d'entitat. A l'espai d'entitat, un raconet, tot allà amuntonat. I quan es va desfer, pues tot perdut. No, això és una prioritat que hem de tenir, i sí o sí, l'Ajuntament, el fet de que tinguin... Home, jo crec que amb el punt que hem arribat ja ens toca. Ens toca, sí. Home, 160 o 170, perdona, això. Hem estat diverses vegades convocades per anar a manifestar-nos a l'Ajuntament totes juntes. Sí. Vull dir que abans que passi això... Ara la Carme tindria que dir, ho prometo, no, Carme? Perdona, però abans de prometre res, realment el que m'agradaria és tenir-ho i dir, escolta'm, no t'ho prometo, sinó ja està, exacte. Home, és a dir, que ens van donar el d'aquí, però com que també hi ha hagut el problema de... De les taulades, bueno, en això estamos i a veure, ja està bé, perquè... Tenim tot arregladet. Sí. Les associacions realment han de reivindicar tot allò que necessitin i per això estan les administracions públiques per donar el servei que la ciutadania necessita. I és que estic amb elles, ara me pongo del lado de l'associació, o sea, voy a ir yo también a manifestarme. Vull dir, s'ha de fer sí o sí. És que dona molta visibilitat, vull dir, també, no?, que tinguis un espai, perquè ara anem de... Però és que es diuen, on està el local? No, anem del lloguer a tot arreu. No, perquè ara... No, no, tenen tota la raó. Clar, no pots fer res. Veus com són dones endreçades i ordenades? No, no, ja està. Sí, sí. No, no, i a més és que normalment
hem de demanar que ens deixin un espai al casal per poder fer una activitat, clar, l'has de combinar, no pots fer tot el que voldries, perquè és clar, potser només pots fer una activitat a la setmana durant un període molt reduït, és difícil, no? I també tampoc fas xarxa d'aquesta manera, vull dir que estaria bé, a part de que tinguem nosaltres un lloc com a associació, que poguéssim tenir un lloc per a les associacions, que és una manera també de fer xarxa, perquè sí que nosaltres col·laborem amb altres, amb altres entitats d'aquí Piera, però no ens agradaria poder col·laborar amb moltes més, no? Perquè entre tots ens ajudem, és a dir, de fet tenim coses en comú, no? Vull dir, som dones, som associació de dones, però tenim a veure amb la cultura, tenim a veure amb les tradicions, tenim a veure amb tot, no? Per tant, si podem tenir aquesta xarxa, doncs millor que millor. Qui guanya és Piera, no? És una feina vertebrada, vull dir que això és, aquí engloba tot, o sigui, tot el que és... La idea era bona aquí a l'espai, però bueno, com la cosa ha quedat tan... No, no, que això s'ha de lluitar sí o sí, vull dir, no... No, no hi ha un altre. No. La veritat que l'Associació de Dones és una associació que fan una festa de diversitat, allà hi són. Fan una marxa solidària, allà hi són. No, fan sí, una festa de la dona, allà hi són. Fan una festa, festa. De fiesta en no, fiesta. Festa, festa i no festa. Bueno, festa o sigui, i no festa. Tu els demanes qualsevol cosa de que hagin d'ajudar, col·laborar, ja no pròpiament de la festa, d'empaquetar, de, sí, el que sigui, també. Estan disposades sí, sí, sí. Sempre. Però sempre és sempre, realment, vull dir, no tenen mai estar, un no. Van estar allà baix a l'Ajuntament el dia de la cursa de la dona de Barcelona, sí. Que veu estar allà baix donant les bosses. Preparant sí, les bosses, preparant. Donant les bosses, sí. Que també, doncs, estan... Vam estar fent la recollida de coses per Ucrània. També. Vull dir que estem a tot arreu i estem disposades a estar a tot arreu. Però, bueno, que ens vegin i que ens tinguin en compte. Sí, sí. Ara, la pròxima excursió, ja teniu alguna preparada, alguna coseta sí, sí. En més que es pugui comentar, que es pugui explicar? Ja què és el que coses, teniu? Ja tenim. Ara, properament, el més immediat que tindrem és que comencem un taller de biodança. Ah, molt bé. La biodança és, bé, no és una gimnàstica, sinó que és un moviment que fas per aprendre a conèixer el teu propi cos i també a socialitzar amb altres persones. Uh-huh. És a dir, és un taller que durarà 10 sessions i que és obert a tothom. Uh-huh. Comencem, com he dit, doncs, el dia 2. I després, a banda d'aquest, la propera trobada que fem, a banda de la trobada mensual, serà un dissabte que fem una sortida a Calaf, a les botigues de Calaf, a conèixer les botigues de Calaf, és a dir, conèixer una miqueta el territori, també. Sí, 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 sí. Que també, vull dir, dintre dels estatuts de l'associació, una de les coses que tenim doncs, és això, culturitzar també la dona, no? Perquè a vegades donant, sobretot que tenim gent gran que no ha sortit mai de casa seva, no? I aleshores és una manera també d'ensenyar una miqueta més enllà, de socialitzar-se, de sortir de casa i de conèixer altres persones. Sí, perquè la veritat que tothom pues, conegui el racó de la comarca o de Catalunya, pues, ostres, sí, sí. I donar a vosaltres aquesta veu, aquesta visibilitat de que poden arribar. Sí, sí. Doncs veus per el que comentàvem, no? O sigui, tot el que es fa hi ha un rerefons, no és fer, anem a fer una sortida pel simple fet de fer la sortida, sinó en tot hi ha un rerefons que elles doncs, s'ho pensen, miren la sortida sigui doncs, una sortida agradable i que aquesta sortida tingui un significat, perquè moltes vegades com més aprenem és així, vull dir, trepitjant el territori. Exacte. Sí, ens hem adonat que darrerament, mica en mica, les trobades, a les sortides, els tallers que hem anat fent, ens hem trobat amb moltes, sobretot amb moltes dones soles, que el que han fet han trobat la manera de sortir, no? De trobar-te altres persones, de dir, ostres, doncs el que a mi em passa li passa a la persona que tinc al costat, i d'aquesta manera surten de casa, s'integren i fins i tot rejuveneixes. Sí. Jo penso que és molt important, no? Tot això, que no estem tancats, no? I venim d'una pandèmia que hem estat molt tancats i sobretot certes persones de certa edat t'has com bloquejat, no? Sí, sí. I d'aquesta manera es revitalitza tot. Neus, Carme, Irene, Carme,
fins on pot arribar aquesta associació? Quin és el sostre? O és anar treballant el dia a dia? No tenim sostre. Però volem arribar als 200 aquest any. 200 aquest any, marca, eh? No, més. Si podem més. 30 són molt pocs. Pues mínim, fem mínim 200. Mínim 200. Vale, mínim 200, va. No hi ha sostre, aquí no hi ha sostre. No hi ha sostre. Això no hi ha sostre aquí. No treballar ni que, Arribarem fins on la gent, bueno, les dones, els homes, la gent de Piera ens porti. Exacte. Perquè jo crec que l'associació també va estar una mica parada perquè hi havia una creença de que a l'associació tenies que ser viuda per estar. Això em van preguntar a mi. S'ha de ser vídua per pertanyar a l'associació? Dic, no, home, el que l'hagin muntat tres viudes, també n'hi ha gent amb parella. I tant. Tu no ets dona, encara que estiguis casada, doncs ja està. I tant. Sí. No, i sobretot el que volem també és dones joves. Mm-hmm. Sí, que agafin el relleu. Com una mica de relleu. Intentem fer activitats també doncs, que treguin a persones més joves. Per exemple, fa la temporada passada, diguéssim, vam fer un taller de costura que va tenir èxit entre la gent jove. Vull dir, ja veurem la continuïtat que tindrà, no? Vull dir, encara és d'hora per poder-ho valorar, però un dels objectius que tenim és això, aconseguir relleu. Aconseguir el relleu, que ja s'està treballant amb això. Exacte. I la veritat que aquestes 170, doncs, a poc a poc vagin anar a més. Jo estic molt content, la veritat, perquè jo feia molts dies, i ho dic, feia molts dies que jo anava darrere vostre, i digo, les tengo que llamar, i va ser quan em vaig posar en contacte amb tu, i la veritat que estic molt content que estigueu aquí, que sigueu visibles al poble, que sigueu visibles a totes les festes on pugueu anar i no festes, i que més. Tingueu, doncs... Si estem a tot arreu. Esteu a tot arreu, és que la veritat. Mira, I que la Carme, doncs, que us reforci. Hi ha una presentació a la biblioteca, allà ens trobem nosaltres. Hi ha algú aquí al Foment, allà estem. Estem a tot arreu. Fins i tot ens demanen... com es diu això, suport, que els expliquem coses, és a dir, tot això. Bueno, perquè també estem implicades fins a cert punt, perquè algunes no tenim fibromiàlgia, creo, tot s'ha de dir, i ens hem implicat bastant amb el grup de fibromiàlgia. Tenen una tasca, o sigui, estan fent una molt bona tasca, el que passa que queda molt per davant. Queda molt per davant. També s'ha de treballar molt en aquesta lluita, en aquesta... Pues, Llavors, estem on hi hagi, on ens cridin, anem. I des d'aquí fem una crida que donguin suport a l'associació aquesta, no és associació encara, és un grup, i que això tiri endavant perquè hi ha molta gent que necessita consells, hi ha molta gent que té aquesta malaltia, encara que sembla que és una mica desconeguda, però hi ha molta gent i que necessita poder parlar, i és el que ofereix aquest grup. La veritat que sí, que s'ha d'escoltar la gent, s'ha de fer, s'ha de treballar, i no sé si queda algun tinter o Carme, per mi, jo l'únic que vull dir que aviat estem començant a preparar, juntament amb elles, evidentment, la segona fira de la dona, que bueno, jo estic super orgullosa d'anar l'any passat amb una de les reunions que vam fer, doncs va ser tot molt a correcuita, de fet, però va ser un èxit inesperat, val? Perquè realment quan les coses es fan des del cor i amb ganes, sense pensar tampoc en rebre res a canvi, sinó simplement pel fet de que tu hi creus en el projecte i tu hi poses els cinc sentits, les coses realment surten bé. I bueno, com que realment és el que hem comentat abans, no? que la lluita ha de ser per la dona, res més que això, vull dir, si volem la igualtat hem de ser les primeres en deixar de banda els perjudicis i lluitar totes per lo mateix, és que si no, no, és que no hi ha un altre, no sé, jo penso que amb aquest aspecte estem totes d'acord, no hi ha un altre. Tenim dia ja? De la fira? L'11 de març. 11 de març, sí. Atenció, dones. 11 de març. 11 de març, sí, eh? Sí, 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 sí. Ho marcat el calendari. Ja ho tenim agendat. Ja des de l'Ajuntament ja s'ha penjat en la web també, ja perquè la gent es pugui inscriure, serà una fira també artesanal
ha, on hi haurà en principi tallers, hi haurà també actuacions, bueno, una mica en el format que vam fer, bueno, que ha tingut molt d'èxit. Millorarem, perquè ja et dic, va ser molt improvisat, però ja et dic, de fet, des del cor i amb molt amor per part de totes, i va funcionar molt bé, doncs cada any doncs, intentar anar millorant una miqueta. Sí, les coses que l'any passat vam veure bueno, que es podien millorar, doncs intentarem això, perquè realment si totes aportem, totes sumem i totes anem remant en la mateixa direcció, pues, jo penso que es pot arribar lluny. Sí. Nosaltres aquest any haurem de pensar alguna cosa, perquè l'any passat vam estar molt ocupada amb lo d'Ucrania. Però hem de fer alguna... Miedo me da ya, ¿eh? Tenemos que pensar en aquest alguna cosa. Aquest cap ja comença a rotllar. Digo, madre mía. Fer una parada per estar allí esperant fer socis. No. Bueno, no. Algo hem de fer. L'any passat vam posar te i vam posar pastes. Les pastes, bueno, sí. Això sí, però... No, alguna cosa. Volem fer soroll. D'entrada tenim pensat alguna cosa relacionada amb el soroll. Veus, és que no els hi donis peu, és que la Neus té un poc, eh? Alguna cosa de soroll farem. La Neus va ser un fitxatge, perquè no és una altra cosa, que es va fer a la fira, i va ser un molt bon fitxatge. De res. Sí, encantada. Neus, Mari Carme, Irene, Carme, moltes felicitats per la vostra empenta, per les vostres ganes, per la vostra il·lusió de tirar l'associació endavant, que sigueu visibles, perquè hi sou, i ho heu demostrat més d'una vegada, i endavant. Jo només puc dir que endavant, endavant tots, totes, i aquesta associació tindrà llarga vida. Moltes gràcies. Doncs elles mateixes ens ho han explicat aquí als estudis de la Televisió de Piera, en aquestes idees noves que aviat arribaran en aquesta Fira de la Dona i nous projectes i excursions que a poc aniran arribant. I entreu al Facebook, Instagram de l'Associació de Dones i pàgina web, perquè allà us informaran de tot una mica. Fins la propera, passi-ho bé! Often.